Hola, bona tarda. Tarda, sóc la Zainà i avui us farem la notícia científica de l'Àlex Huracà. Aquesta és la meva companya Carla i aquest és el meu company Eric i aquell és el meu company Esteve. I ara us començarà la Carla a dir l'Àlex. La descripció serà la pàgina 1. Després continuarem amb quan va passar, que serà la pàgina 2. Després continuarem amb la notícia. Després, a la pàgina 4, us direm els nostres motius. A la pàgina 5 serà el final i a la pàgina 6 podeu dir les preguntes que vulgueu. En meteorologia, un cicló tropical o depressió tropical, depenent de la seva força i localització. És una tempesta forta que es forma al mar i acostuma a provocar vents amb velocitats superiors a 120 km. Avui dia, els huracans són detectats per als satèl·lits des del moment que comencen a formar-se i per això generalment hi ha decalatge de 3 o 4 dies de detecció i l'inici de la tempesta. Quan es va produir a l'oceà Atlàntic el dia 13 de gener de 2016? Què ha passat? El Centre Nacional d'Huracans dels Estats Units d'Amèrica, a Miami, ha informat de la tempesta tropical Àlex. Aleshores, s'ha convertit en el segon huracà registrat al gener a l'Atlàntic des del 1938. L'huracà va acompanyat de vents màxims de 140 i 160 km per hora. L'arxipèlag portuguès, en què viuen unes 250.000 persones, es troba en estat d'alerta. Els vols van estar suspesos durant les primeres hores d'aquell matí. També es van tancar escoles bressol, escoles primàries i residències. Per què ha passat? No és comú que els huracans es produeixin al mes de gener. Per tant, aquest huracà s'ha produït fora de temporada. L'he escollit perquè és molt interessant. L'he escollit perquè estem treballant la meteorologia. L'he escollit perquè ha estat molt impactant i interessant. Perquè té a veure amb la meteorologia. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat.